L'Aldea compleix aquest dimarts 37 anys com a municipi independent. L'efemèride arriba en ple confinament per la pandèmia del coronavirus i sense celebracions. L'Aldea és el segon municipi més jove de les Terres de l'Ebre. L'alcalde Xavi Royo s'ha adreçat a la conciutadania a través d'un vídeo per recordar de manera especial els membres que van integrar la Junta de Segregació que va portar el poble cap a la independència. En un dia així, no ens podem oblidar de la Junta de Segregació, d'aquelles 21 persones. D'aquelles 21 persones que fa 37 anys van aconseguir que l'Aldea fos un municipi independent. Aquesta gent va aconseguir que durant 37 anys les aldeans i aldeans poguéssim elegir el nostre representant i que nosaltres mateixos ens poguéssim gestionar els nostres recursos. Un agraïment i un homenatge sempre, sempre per a tots ells. Ens tenim que recordar permanentment d'aquesta gent. El Consell Executiu de la Generalitat va aprovar el 21 d'abril de 1983 el decret de segregació i constitució en nou municipi del barri tortosí de l'Aldea. El decret satisfeia les velles aspiracions dels aldeans d'independitzar-se del municipi de Tortosa, tal com ja havien fet en anterioritat els nuclis de la Cava Jesús i Maria que van constituir Deltebre, Sant Jaume d'Enveja i Camarles. El 1980 es va constituir la Junta de Segregació, que es va convertir en l'interlocutor de la població en el procés de negociació. Per commemorar l'aniversari, l'Ajuntament tenia previst inaugurar una exposició permanent amb les fotografies de totes les persones que han estat membres de les diferents corporacions locals. La pandèmia del coronavirus ha ajornat sine die aquesta inauguració.